Hola, què tal? Molt bon dimecres. Situació tranquil·la la que hem tingut les últimes hores i perspectiva que de cara a les immediates hores i també cap al dijous els núvols vagin a més. Hem despertat novament amb fred, amb algunes gebrades i sobretot, novament, amb boires. Aquestes gebrades i boires que podia copsar en Ramon Calvet des de la Vall de Bianya ahir al matí. Aquestes capes de boira que són molt estretes, però això sí, bastant espesses, queden ben arrapades a terra i a partir de mig matí es comencen a desfer. De moment, aquest dimecres a la tarda els núvols aniran a més, fins i tot amb algun ruixadet, poca cosa, i de cara a dijous aquests núvols també seguiran sent els protagonistes. Al matí encara amb algunes clarianes, no gaire destacables, el domini serà dels núvols, però vaja, dijous al matí el temps encara aguantarà una miqueta, sense gaire pluja, si de cas, quatre gotes mal comptades. De cara a la tarda de dijous, el cel quedarà més tapat i fins i tot s'acabaran escapant algunes pluges febles, alguns ruixats, intermitents, no estarà tota la tarda plovent, però en qualsevol cas alguns moments de mullena sí que tindrem. I amb aquests núvols més abundants de dijous baixaran les temperatures pel que fa a les màximes, les mínimes en canvi pujaran. La nit no portarà gelades, sí que tindrem algunes temperatures força fresquetes, entre els 2 i els 4 graus, uns 2 graus de mínima, per exemple a Olot, 4 cap a Besalú, i la tarda ja diem que amb temperatures retallades respecte al dimecres, màximes de 8, 9, 10 graus a tot estirar, uns 10 graus tindrem a la banda de Montagut, 9 graus a Olot, 8 graus entre d'altres poblacions garrotxines a la Vall de Bianya. A la resta de comarques de Girona, el dijous estarà marcat pels núvols i per les pluges a la tarda, pluges minces, febles, intermitents. Quan més cap a l'Alt Empordà, menys destacables. Quan més a prop d'Osona, pluges una mica més continuades, ja diem, a la tarda. Però les boires d'Osona, per exemple, no s'acabaran de desfer. I de cara a l'avanç de previsió, cap al divendres i al cap de setmana, tornarà una mica més de tranquil·litat, menys núvols. El divendres encara, al matí, sobretot, temps carregat, després s'anirà obrint el cel i de cara al cap de setmana moltes més ullades de sol. Això el que farà és que el cap de setmana torni a ser més suau, pujaran les temperatures a les tardes d'una forma més evident, sobretot el diumenge. I aquestes boires que dèiem anteriorment, vistes ja des de dins, una fotografia que va poder copsar en Melcio Badosa des del Santuari del Far. Aquestes boires que fins ben entrat al migdia encara persisteixen.